L'origen d'un sistema de fre d'aire comprimit és el compressor. L'emissió del compressor en un sistema de frens és la d'enviar aire a pressió cap a l'interior del circuit de frens. El compressor és una bomba aspirant i impel·lent que aspira aire atmosfèric per l'entrada número 0 i l'expulsa a pressió per la sortida 2. Les principals peces que formen el compressor de la figura són una vàlvula d'entrada, una vàlvula de sortida, un pistó, 3 segments, una biela, un cigonyal i 2 coixinets. Al girar el cigonyal, la biela desplaça el pistó des de la part superior a la part mitjana. En el seu recorregut, aspira aire atmosfèric que obre la vàlvula d'entrada i passa a omplir l'espai deixat pel pistó. A l'arribar el pistó a la part inferior, el cilindre queda ple d'aire i la vàlvula d'entrada es tanca. En aquest recorregut del pistó, la vàlvula de sortida es manté tancada. Al seguir girant el cigonyal, la biela desplaça el pistó a la part superior. La vàlvula de sortida s'obre i l'aire és expulsat a pressió per la sortida número 2 cap a l'interior del circuit de fre. Quan arriba el pistó a la part superior, ha expulsat tot l'aire i la vàlvula de sortida es tanca. Durant el recorregut ascendent del pistó, la vàlvula d'entrada es manté tancada. L'aire expulsat pel pistó passa a omplir l'interior del circuit de fre. Al ser un circuit tancat, a mesura que entra aire, augmenta la pressió a l'interior del circuit, fins a arribar a la pressió de desconnexió del regulador de pressió.